Hauré d'anar al llit amb ma mare i donar-li sopar, perquè ma iaia estava impedida. Tenia una embòlia, també, i l'havien d'aixecar una cadireta, agitar-la, donar-li menjar. Com que sí, va anar a casa, li va sopar, la va agitar, però allà on estàvem nosaltres ja no va tornar a vindre. Aquest és el testimoni de Mariana Sant Romà, filla de Miquel Sant Romà. Als 91 anys recorda com va perdre el seu pare durant la Guerra Civil, un altre cas entre molts. Un matí d'abril de 1938, les tropes franquistes van tancar el front d'Aragó i la població civil fugia amb carros i animals al camp. Una nit, Miquel Sant Romà havia de tornar sol a Bot per cuidar la seva mare invàlida. Va ser l'últim cop que el van veure la seva dona embarassada i les dues filles. La família no sabia si el seu pare els havia abandonat, havia fugit o s'havia mort. O què va passar? No ho sabem. Si la desmantada, aquella que baixava tanta gent, lo van prendre. D'aquí no puc explicar res. Fa 10 anys, un veí de Bot li va explicar al net de Miquel Sant Romà que estava enterrat amb dos soldats més darrere de l'ermita de Sant Josep. Ja, jo li vaig dir que vostè això com ho sap? I diu, perquè m'ho va dir mon oncle, que els va enterrar ell. Diu, està ell i dos soldats. Bé, ma mare, el primer que li va dir, Josep, això no mos ho podíeu dir abans. I ell li va contestar, Mariana, tu ja saps el que van passar. Després de més de 80 anys de silenci, es va tornar a obrir la porta de l'esperança. Una història callada per la temor a represàlies. Aquestes coses, i més sabent que la família era del mateix poble, i que, perquè, clar, pel poble se li ha passat això, si se n'ha anat. Claro, i l'únic testigo que hi havia, verdader, era el meu oncle, perquè el va enterrar. Entens? I es va tardar molts anys a explicar-ho, per por. És que el que tenien por, no va voler. Gràcies a la tradició de la memòria oral s'ha iniciat aquesta excavació. I poder trobar-li, donar-li un enterrament digne, com se mereix tota persona, tot ser humà. És lamentable el que va passar en aquella època, però bueno, va ser realitat i ara, gràcies a aquesta tasca, pues, el que diem, dignificarem una mica en estos desapareguts que hi ha gràcies al treball que està fent el memorial. Si es confirma la història, aquesta seria la 27a fossa que s'obre a través del Pla de Fosses de la Generalitat. Les excavacions del pla han facilitat la recuperació de les restes de 304 persones. A Catalunya hi ha 517 fosses de la Guerra Civil documentades, amb una xifra estimatòria de 20.000 persones. El Departament de Justícia té previst senyalitzar-les durant el període de 2020-2022. Els pròxims dos anys, el Departament de Justícia i, per tant, la Direcció de Memòria Democràtica senyalitzarà, és a dir, hi haurà indicadors a tots els llocs on s'han portat a terme les excavacions del Pla de Fosses. Passos petits per la recuperació de la memòria històrica. Passos que retornen als familiars de la gent desapareguda una tranquil·litat que se'ls hi va robar.